El Castell de Montjuïc disposa des d'ara d'un centre d'interpretació que explica al visitant la relació indissoluble d'aquesta fortalesa amb la ciutat. Una història que arrenca 10.000 anys enrere. Dalt d'aquest monticle s'hi va establir la primera comunitat humana de la ciutat, com així ho demostren fragments d'eines prehistòriques que s'han trobat al penya-segat. Però la primera construcció estable no es va erigir fins molts segles després. Es tracta d'un far del que ja l'any 1073 es té constància que alertava la ciutat de l'arribada de naus hostils. Va ser l'enginyer Juan Martín Cermeño l'encarregat d'alçar la construcció militar que coneixem avui en dia, just després de la Guerra de Successió. Amb la derrota, el castell es va convertir en un enclau estratègic de control sobre la ciutat i a partir del segle XIX es va utilitzar com a presó militar. Durant la Guerra Civil, unes 1.500 persones van ser preses a Montjuïc i 250 van ser afusellades als patis del castell. Entre elles, Lluís Companys, que té el trist honor de ser l'únic president d'Europa escollit democràticament que ha estat executat. L'any 2007, el castell va ser retornat a la ciutat i després d'un llarg debat sobre l'ús que se li havia de donar, ara s'hi ha obert al públic aquest centre de la memòria històrica. Calculem que per posar-lo al dia s'haurien de gastar uns 78 milions d'euros. En aquests dos últims anys n'hem gastat 11 i anem posant-lo al dia, però jo crec que el que es necessitava és això, fer una explicació perquè la gent quan ve sàpiga on està i quina és la història d'aquest castell. El centre té un pressupost de 504.000 euros. Que Montjuïc formi part de l'imaginari dels ciutadans de Barcelona, dels visitants també, evidentment, que pensin com una alternativa de cultura, com una alternativa de lleure. Des que l'Ajuntament va implantar un nou sistema d'entrades al recinte, l'han visitat 600.000 persones.